Amics de la col·lecció de poesia Pont del Petroli, ara mateix, i com cloenda de l'antic ritual de presentació d'un llibre, d'un llibre de poesia visual, i abans d'alçar la copa de cava que tenim en fresc, avui no hi ha hòstia, us prego uns instants de recolliment per a recitar tots junts, invocant un any ple d'aventures poètiques, aquesta breu oració de bons desitjos. Salut a tots, gràcies per venir. Caminito. Sisplau, tots junts, eh? Ja. Caminito, el tiempo avanzado, que juntos un día nos viste pasar. He venido por última vez, he venido a contarte mi mal. Caminito que entonces estabas por la lado del trébol y juntos en flor. Una sombra ya pronto serás, una sombra lo mismo que yo. Desde que te fue, triste y muy bueno, caminito amigo, yo también me voy. Desde que te fue, nunca más volvió. Gràcies i ja he vist tres coses.